Bueno, la veritat, estic aquí de circumstàncies. Em vaig enterar que m'havien enviat el missatge a l'Anna ahir, tot i que me l'havia enviat abans, però jo estava flotant per les muntanyes i a vegades la cobertura no és molt bona. I, bueno, jo personalment no em considero científic, però sí que m'apassiona el món de la ciència. Vaig estudiar informàtica, és una enginyeria, apliquem moltes coses de la ciència i ara actualment doncs, estudio ciències de l'activitat física i l'esport i espero en un futur sí que puc poder fer ciència en el meu camp d'elecció. Dit això, anem al tema que ens ocupa i que parlaré de l'experiència TANS, que és el que ens ocupa en aquest dia de l'orgull i el vincularé una mica amb la ciència. Tot i el que comentaré és la meva experiència i la meva vivència personal, però la ciència té una intervenció aquí, una afectació, com hem vist. Jo soc trans, un home trans, vaig ser assignat dona al néixer, però la meva identitat de gènere és home. Soc conscient completament de la meva identitat de gènere no fa gaire, fa pràcticament uns 3-4 anys, bastant recent. I per què? Doncs, tinc 42 anys, a la meva infantesa em van assignar dona al néixer, vaig socialitzar com a dona, com a nena, i em van educar com a dona, i a tots els ambients se m'ha llegit sempre com a dona. Jo em sentia d'alguna manera incòmoda, però no sabia per què, no sabia expressar-ho, no trobava el què. I, bueno, afortunadament a la meva família em deixaven que sigués jo mateix en certes coses, però tot i així sempre he estat buscant encaixar a la societat, encaixar a la família, i fer allò que s'espera de mi. I molt de temps a la meva vida he intentat fer això, fer tot allò per ser volgut, per ser estimat i acceptat, fer tot allò que jo mateix creia que la resta esperava de mi. I això ho vaig enfocar doncs, a com em relacionava, amb el que vaig estudiar, amb com vaig portar les meves relacions de parella, etc. Per què no em vaig dir aleshores que soc trans? Per mi, aleshores, en el context que estava, en una família religiosa i a l'entorn que tenia als 80, tot el que era LGTBI per mi no existia. I el concepte que aleshores em deien d'una persona transsexual, el concepte que em podia venir al cap aleshores és el típic prototip de travesti que fa l'espectacle. I és això el concepte. I com per mi no existia, era una cosa que no cabia, doncs no era una realitat per mi que pogués ser. I llavors per mi intentava encaixar en una vida cis heteronormativa, que llavors no sabia ni què era cis ni què era hetero. Molt menys altres coses. Vaig passar la vida i jo he viscut la gran majoria de la meva vida l'he viscut amb ansietat, amb depressió, però doncs he seguit endavant. I afortunadament una de les coses que m'han apassionat en aquesta vida és llegir i aprendre molt i llegir divulgació científica. Fa uns
10 anys, doncs llavors hi havia un boom molt fort de divulgació científica aquí a Espanya i jo el seguia i llegia molt, consumia molt. I això. I també contínuament a la meva vida em qüestionava què passava amb mi, què és el que no encaixa en mi i qüestionant-me sobre el que és la identitat sexual, el gènere, etc. I jo mateix em vaig fer pròpiament pel·lícules d'una cosa que ara està molt de moda, que és que el gènere és un constructe social únicament i jo mateix em vaig autoconvèncer fa una colla d'anys d'això, que jo no podia... El problema és que m'intentaven encaixar en una cosa que havien assignat, que jo no m'hi sentia a gust i per tant doncs, moltes d'aquestes coses són productes socials i per tant jo, encara que sigués dona, hauria de poder viure i expressar-me lliurement. I això doncs, em va fer sentir aleshores millor. Però què va passar? Vaig llegir divulgació científica i vaig llegir alguns articles de divulgació que eren contraris amb aquesta idea, que demostraven, veien a dir que la identitat de gènere no és 100% un constructe social, que hi ha una base biològica en el tema. D'aquest no tinc la referència, però un era sobre un estudi amb primats sobre l'elecció de tipus de joguina. Si mascles i hembres tenien unes preferències segons el seu sexe, majoritàries, no eren total. I altres coses així, i a mi em xocaven bastant, perquè era contrari a les idees que jo havia muntat. Aleshores no vaig canviar idees ràpidament, però vaig seguir llegint i el tema és que deia, bueno, això és contrari al que jo penso, però és que no és que sigui algú que s'ho hagi inventat, que vas a les referències, vas als papers i vaig anar a llegir les referències científiques. Aleshores, no és que digués veiés la llum i fes el canvi, no. Això doncs em va quedar en el rerefons i va mantenir-se allà doncs, en hibernació. I un dia, quan ja la meva vida va tenir certs canvis radicals i em començava a qüestionar totes les coses que jo havia madurat, havia après i afortunadament la meva visió de la societat i de la realitat, de les possibles realitats que existien era molt més àmplia de la que tenia de petit, perquè no sabia ni que era trans ni que era hetero. Aleshores ja vaig començar a entendre i un dia, qüestionant-me aquestes coses, em vaig replantejar una idea que tenia de feia uns anys. I si jo feia uns anys em plantejava, però és que jo tinc que ser una dona, jo tinc que ser una dona. Si a mi m'atreuen els homes, és que sóc una dona. Pues aquell dia, vaig dir, estava replantejant-me, em va venir aquesta frase, però idiota, que la identitat de gènere i l'atracció sexual no tenen res a veure. Llavors vaig sentir, va començar a lligar tot. I, ostres, és que potser soc trans i ràpidament i va ser molt alliberador. Per fi vaig poder començar a viure, a ser jo mateix, a escollir el meu camí. La meva psicòloga em va donar d'alta perquè la depressió ja va desaparèixer
I per primera vegada a la meva vida vaig saber que una persona pot ser feliç. Abans pensava que la felicitat era un mite que no existia. Això. I una altra cosa, en la meva transició, en el meu cas he fet transició hormonal, que personalment m'ha anat molt bé, i a partir d'aleshores he sabut el que és gaudir del sexe i per primera vegada he estat capaç de tenir orgasmes, cosa que abans era per mi impossible i per mi no existia. Dit això, una cosa important, no és que abans sigués dona i ara soc home, no és una elecció, sempre he estat home, encara que no ho sapigués. És una identitat i s'és, i punt. Hi ha una part de construcció social, sí, i afectació social en la meva identitat de gènere, sí, però també hi ha una base biològica. I per això us recomano, per inspirar-me aquí, al venir aquí, per fer una xerrada tan ràpid d'aquest tema, us recomano, si qui vulgui li passo l'enllaç d'un videoclip d'en Bari, que és un biòleg, i fa un parell de dies em va fer un videoclip parlant i aclarint conceptes genials sobre aquest tema. I jo he viscut la transició de ser vist socialment com a dona a ser vist socialment com home. I a més, si no ho dic, tinc cispassing. La societat ara, si no dic res, si no porto aquesta samarreta o el que sigui, em veu com un home. El canvi és brutal de com em tracten, de com... Només em diré un detall. Em costa parlar en públic, em costa mantenir conversacions. Una vegada vaig començar a tenir cispassing, em va començar a passar una cosa molt curiosa. És que comentava, feia la meva, em callava, la gent se'm quedava mirant, com si jo volgués continuar. I jo dic, però què passa? I m'he donat compte que això és que ara, a veure'm com a home, esperen que jo vagi xerrant, portant la iniciativa sense ser interromput, quan abans estava acostumat a que cada 2 per 3 ser interromput quan em veien com a dona. I és un dels efectes que el masclisme i els micromasclismes existeixen i són molt presents a la societat, i d'exemples puc donar molt. Després, el tema de la transició, jo he fet transició hormonal i una cirurgia, i em quedaré aquí. La transició és de cada persona trans, és un món, cada persona trans i cadascú. Jo he tingut certa disfòria de gènere, però per ser trans no necessàriament ha d'existir disfòria de gènere, o sigui, no està incòmode el teu propi cos. I és perfectament vàlid de ser trans de qualsevol de les maneres. I no, que hi hagi trans, que el sexe no sigui binari, que el gènere no sigui binari, no fa que deixi d'existir les dones, el que entenem com a dones, i no fa que deixi de tenir sentit lluitar per una societat justa i igualitària, i el feminisme té tot el sentit del món.